Hola Patapums, què tal? Estic molt contenta perquè avui anem a fer un unboxing. Bé, l'objecte que porto avui per a fer un unboxing, que ja tenia moltes ganes de fer, és una cosa que em vaig comprar en novembre, a finals de novembre. De fet, crec que és en el primer vlog del Vlogmas de Nadal. I que encara no l'he obert, perquè per unes qüestions o altres, mira, volia fer l'unboxing i no l'he fet. I ara he vist que era el moment de fer-lo. I es tracta de... Això de sí, perquè no sé realment què és. Diu... Bathroom Piano. És a dir, un piano per entretindre't quan estàs fent les teues cosetes. Me'l vaig comprar a la tenda Tiger, o Tiger, o Tiger. Depèn de la zona en la que es visques, dius d'una forma o una altra. I bé, anem a obrir-lo. Vaig entrar a Tiger, perquè jo sempre que vaig a València vaig al Tiger, és com... Això t'ho ensenyen quan acabes magisteri, que és una assignatura obligar, entrar en tendetes, que potser trobes material per a classe. I vaig dir, mira que interessant, per a classe. O no. Oh! En el seu plastiquet. Ui, les instruccions. Bé, suposadament venen les piles dins i tot. Ui, doncs és gran, I les piles estaran així. Ai, vaig a per un destornillador. Per cert, mireu, l'altre dia vaig trobar les malles de Hora d'Aventures. Feia molt de temps que no me les posava i estic molt contenta. Borja, tu tens destornillador xicotet? Espera. Vale, nada. Vale, preguntant-li a Borja si tenia un destornillador, m'he donat compte que l'aparell estava en off i l'he posat en on i funciona. Espera. Les negres també van? Ostres! Funciona! Bé, crec que hem de provar-lo en el lloc que li correspon. Vaig a interpretar una cançó, a veure si sabeu quina és. Espera. Però jo crec que seria millor així, no? Claro. No sé si és realment còmode per a la funció del... Vaig a provar així en la taula si podem treure-li alguna cosa de trellat. Cumpleaños feliz, per exemple. La cucaracha. La cucaracha. Bé, està graciós. Jo crec que per a utilitzar-lo a classe inclús pot estar un poc interessant, perquè si fem alguna sessió de proves i de... Sí, de proves. Una sessió de proves que és de racons, no? I una d'elles és tocar i interpretar una cançoneta d'estes que, clar, hòstia, dins de l'octava que té, doncs és interessant. Sí, pot estar graciós. Crec que me va costar 6 euros. O 3. No ho sé.
La qüestió és que Tiger té unes idees molt xules que si tens la sort de trobar-te en alguna oferteta per a classe sempre trobes algo interessant, i el piano toilet és una d'elles. Que també pot servir com disfressa un poc de Lady Gaga, no?, en els seus temps de locura màxima. Bé, doncs patapums, això era tot. Volia fer un vídeo per passar-me-ho bé, perquè vos ho passareu bé, i per fer un unboxing que ja feia molt de temps que no feia, i més de Tiger, que hola Tiger. Espero que estigueu bé i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu, patapum! Isa, ven. Vine. Toca algo, tócate algo. Uy. No, home, no, però consisteixen que ho has de xafar. Toma. Què, boira? Ara tu, boira. Va, xafa.